separen els camins. Un planeja damunt del llac, l'altre s'endinsa bosc amunt. Un transita a plena llum, l'altre pel buit de la penombra. Un escolta el brunzir de l'aura, l'altre un immòbil silenci. Si pogués desdoblar-me i caminar per l'un i l'altre. Era senyal i prou de pluja, la nuvolada del matí que ha pujat a mitja muntanya. Però ara s'esfila a garsa, deixa veure una vet aquí, un tros de verd de costa allí, enllà un cingle i al fons el cel. I el diumenge també somriu. L'havíem oblidat del tot. Tot ha estat dit ja, i només queda retornar al silenci. Però un silenci ben viu, que sigui carregat dels mots on el món s'emmiralla, nou, i sigui així l'infinit on el món tingui la fortuna. Res més, tan sols el ple, el ver diàleg entre l'u i el tot.